Amb aquests frescs s'inicia el que s'anomena la gran decoració barroca. Les escenes mitològiques són quadres traslladats a una arquitectura pintada i adornada amb vermes i cariàtides. Les formes evoquen les d'un art més antic, conscientment imitat, però també reanimat, sentit i desitjat en la ficció pictòrica. El programa d'Anibale consisteix en la revalorització integral de la cultura clàssica i del Renaixement. Era inevitable prendre com a referents Miquel Àngel, Rafael i la Capella Sixtina. Les divisions succeeixen rítmicament, més amples o més estretes, uns cops trencant la volta i altres sobreposant-s'hi a ella com quadres traslladats amb els seus marcs daurats. És el triomf de la pintura com a mímesi. Imita la naturalesa, els fons del paisatge i el cel. Imita l'arquitectura, fent continuar les estructures reals en les imaginàries o fingides. Imita l'escultura, en les cariàtides, alermes i medallons. I, finalment, s'imita a si mateixa, en els quadres fingits. Els temes representats obeeixen a un sentit unitari, el fi didàctic del qual era exaltar la virtut i vituperar el vici un sentit al·legòric referit al poder omnipotent de l'amor, el varen sucumbir també els déus de l'antiguitat. Per això Anibale empra al·legories inspirant-se en les faules, sobretot d'Ovidi, de tres maneres. Comparant la virtut amb el vici, proposant els béns de la virtut, mostrant els mals del vici. El caràcter vital del cicle que culmina en l'escena central Triomf de Bacchus i Ariadna ve a representar una relaxació de costums paral·lela a la moral estricta de la contrarreforma. No es tracta només d'una inspiració en una realitat literària, sinó que l'al·legoria adquireix també un sentit intel·lectual, basat en la comparació de diferents conceptes ideològics en vista a la consecució d'una idea final de tipus moral. Sorgeix d'aquesta manera la idea del pintor literat.